Deu-vos morta aos assistentes, arrimo o cuito a correntes e amb tot el cor us ho dic. Que esteu aquí és un honor i és el que dona més valor aquests versos que us escric. En aquest instant de l'any que jo espero amb més afany, perquè no hi ha res millor que la vostra companyia i dir-vos amb alegria que és la festa del patró. Enguany vinc més aviat, perquè es veu que no el bisbat va amb el curs de capellans. I han decidit fer aquí la festa de Sant Lleí més d'una setmana abans. No cal que us faci l'esment que tot va molt malament, però jo sóc dels que pensa que en temps de dificultat gaudir de vostra amistat és allò que més compensa. La Merkel i aquests que manen, amb la crisi ens entabanen baixant sous i pensions. Aquest excés, fins i tot, m'ha retallat de rebot els camals dels pantalons. Per Nadal no tindré paga. Si continua la plaga que ens priva d'altres drets, l'atur i la sanitat, me l'entemo que aviat faré el pregó en calçotets. Vaig tan escàs de calés que he pogut portar només un xic que no em cal pagar. Ja veieu quin secretari, l'he agafat d'un parvulari i encara l'he de mocar. Vinga, bona, bona. Ja. Jo, que ja tinc prou canalla, hauré de treure la tralla i fer-lo passar per l'embut, que alimentar una altra boca, per poc que gasti em provoca, perdre diners i salut. Ep, mestre, què us heu pensat? Sóc petit, no insensat. Més us val no fer el ximplet, que si us faig de secretari és perquè sóc un becari i sé quin és el meu dret. Calla! I no m'emprenyis més o t'engaltaré un revés. Tros de brètol que conspira, vés a prendre pel darrere tu la bata, la cartera i la trompeta de fira. Tranquil, no sóc venjatiu i el mal geni que teniu a mi gens no m'involucra. Preneu-vos un got de tila i deixeu de fer el goril·la que no se us dispari el sucre. Sense crear precedent, per un cop et diré amén. I ara canviaré de disc. No fos cas que allà a Brussel·les per aquestes bagateles pugin la prima de risc. Amb les retallades ja... Com jo puc estar serè si tot el món està ple de ximples i d'injustícia? Si no hi ha dia que passi sense un nou disgust que em glaci el cor o em doni malícia. Tot està molt complicat allà a Síria, l'Al Assad el propi poble ofereix i amb la seva tirania provoca morts cada dia l'opressió que exerceix. Aquest any els grans negocis els han fet els bancs i els socis d'un mòdul que no té nom. Els han fet pagar els rescats els que estaven enfonsats amb els diners de tothom. A sobre, en gran vilesa, ni a la gent ni a cap empresa ni un préstec han otorgat i estafen a molts clients amb les accions preferents o el deute subordinat. Mentre el preu de tot s'apuja, al país no tenim pluja. La sequera ha estat de por. A Rasquera, a l'Empordà i al País Valencià hi ha hagut uns focs d'estupor. Déu ens guard, com d'un incendi, dels disgustos i el dispendi de tenir tan mal govern, que ens enganya i ens fa mal amb la reforma laboral i l'IVA, car com d'infern. Que amb l'excusa dels mercats ens tenen ben enganyats aquests lladres del paper. Endevindos, en Montoro, la Soraya, que és un lloro, i en Rajoy, un mentiner.
diu l'Estatut, sempre que pot ho viola. Arreu on ell pot manar, ens vol treure el català de la tele i de l'escola. A la Generalitat, el calaix l'han ben buidat i diuen m'has decidit que el remei per aquest mal és tenir un pacte fiscal arrencat dels de Madrid. D'amagat i amb la fulana, el rei va anar a caçar Botswana. Que és manera de fer el ruc. Però el monarca, badant, s'entrebanca amb l'elefant i caient es trenca el maluc. Després de la bestiesa, la mateixa reialesa va voler tancar l'afer i aguantat amb dos bastons va demanar mil perdons. No ho volverà a suceder. La dona, la reina grega, no el perdona i ell renega perquè veu que al mig del front té dues coses estranyes. Li han sortit com dues banyes més grosses que el Partenon. L'Urdangarín, el seu gendre, com el rei també va aprendre que es viu sense treballar. Roba que roba i amb frau s'han dut més milions al cau que si fos de l'Ibabà. També em posa molt histèric saber que el xoriço ibèric, vull dir el lladre d'en Millet, amb cara de sant d'estampa viu com el rei de la pampa i a més d'això es fa el gallet. Ep, mestre, ja n'hi ha prou d'aquest color i d'aquest xou. Canvieu de punt de vista. Ara cal fer la proclama dels actes que hi ha al programa que omplen una llarga llista. Ja sé que canto la canya, que per tot fico la banya. No em canso de repetir el mateix que aquella veu de la tele. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Aquest matí, una gentada ha fet la gran caminada a bon pas, molt assequible. Per camins i corriols han passat per Oriols, Sant Pere i un llarg periple. El ping-pong ja s'ha enllestit. I el torneig força renyit hi havia bons jugadors. I els premis més meritoris han estat satisfactoris pel públic i els guanyadors. Aquesta nit a la fresca, el Pujol hi haurà més gresca amb bons acordionistes. Amb el seu llarg repertori tots complauran l'auditori, com fan sempre els grans artistes. Demà, amb les millors gales, enfilarem les escales per oir missa amb sermó. I després, tal com s'escau, traurem les llebres del cau cantant els goigs del patró. Obsequi molt agraït és el del pa beneït i l'alfàbrega tan fresca. I el so de l'acordió semblem una processó d'estampa ben pintoresca. Com cada any en tal diada podrem fer la retobada d'amics i parents amunt. Junts, a missa o bé parlant, també tindrem un instant de record per als difunts. Més tard, en el menjador, tothom tindrà l'ocasió d'assaborir els millors plats. Que l'àpat de demà aquí és moment per compartir amb companys i convidats. Cap a les 7 de la tarda, amb música d'avantguarda, hi haurà ball o embalat. Mentre toquen els Rovira, es vendrà l'última tira de números que han quedat. Com és vella tradició, coca i barreja amb porró, tindrem a la mitja part. És energia puntera, que tot ens va de primera per aguantar fins ben tard. Després seguirà el festeig, fins a l'hora del sorteig dels premis, segons detall. I tindrem l'atenció que el qui en sigui guanyador encetarà el següent ball. El ball seguirà amb potència, engrescant la concurrència i amb un final collonut. I en acabat ens direm que l'any que ve ens retrobem amb la mateixa salut. Del programa ja he parlat. I també del que ha passat al món de portes en fora. I ara us conto amb bon humor els casos i algun rumor que corre per la Vall d'Ora. L'hivern va fer un fred rebec i ara està tot molt sec perquè fa temps que no plou. I el que em fa riure, amb perdó, és que allà on hi ha comptador amb tan poca aigua ni es mou. Engony per Pasqua Florida va tenir una obra embranzida altre cop les camilleres
fins hi hagué un acordió i tot va sortir rodó amb cistell, bombo i bandera. A dalt la selva han posat un focus exagerat, que l'engeguen cada nit, molta corrent va gastant i molesta de qui estan. No li sé veure el profit. Tot just dissabte passat, el monument dedicat al noble Guirifeu Pilós hi hagué discursos i cant d'una coral de gent gran i un berenar abundó. També faré l'elegia dels rètols d'artesania que ha posat l'Ajuntament. El turista i el badoc, ara el nom de cada lloc, ja se li farà evident. L'alcalde d'aquí a Navès, l'altre dia a TV3, enfadat va demanar mitjans més resolutoris per evitar robatoris, que és una plaga que hi ha. L'Oriols, que és singular, amb el xot, que és molt més rar, a la font han fet reforma. En un banc ara es pot seure, hi ha ombra per poder veure i un rètol que el nom informa. Ara voldria fer esment que va haver-hi naixement per l'octubre a Cal Riuet. De la Vella i en Joan, la Joana és un encant i m'han dit que un belluguet. Com que augmenta la canalla, la casa és xica de talla, per això ja sé el detall, que tots tres se'n van a viure, perquè es veu que ha quedat lliure a Cal Pere de la Vall. Al solar, les criatures ja estan fetes unes cures i corren aquí i allà. A una nova habitació, ara dormen molt millor perquè hi fa de bon estar. Que hi ha més colles que ho prova perquè han posat cuina nova per no fer curt de menjar. Del cobert que hi ha a l'entrada, una viga i la teulada han hagut de pariar. Fa temps que en Lluís patia pel pollancre que hi havia, massa a prop del baluard. L'ha tallat perquè brandava i el perill així s'acaba abans no sigui molt tard. El teixidor, molt cruixit, fa uns mesos va estar-se al dit d'una forta pulmonia. Com que ja té una edat, va haver de quedar tancat més temps del que volia. D'ell mateix també us diré que un camí nou s'ha fet fer, que la casa va directa. Sigui amb cotxe o bé a peu, des de la granja anireu per un traçat molt més recte. Sense anar-hi, no em creureu. Qui l'ha vista i qui la veu? De Cal Guirra, l'aparença. Un pla d'ocupació ha corregit l'abandó amb una millora immensa. Treballant-hi tot el jorn, a la casa i a l'entorn, els mesos de cap aquí, un fuster que ve de fora i l'Èric de Riu, d'allà Riu d'Ora, va restaurant el molí. Al rec hi havia un gran roc i era just en aquell lloc que sempre estava embossat. Ara l'Èric amb gran traça, perquè arribi bé a la bassa, fan a l'aigua pel costat. Un tractor nou ha comprat i el parc mòbil ha ampliat en Martí de Sant Lleí. I per la Carmeta sé que els trumfos no han sortit bé i els dos els feien patir. Han posat llum a Vilella i ara, si s'esgavella la línia que està al seu tros, se'n desdiu la companyia i reparar l'avaria els pot ser un gasto molt gros. Vull dir encara d'en Martí que és de la festa d'aquí el millor suport que hi ha. Entre ell i en Josep Maria, amb la Dolors en fan via a l'hora d'organitzar. De Cal Ambròs, la Maria té motius i desconfia per les coses que s'expliquen de lladres i poques soltes, que per aquí donen voltes i que la vida ens compliquen. També amb raó està enfadada per una fusta trencada d'allà on hi ha la serradora. Van ser, li sembla, uns bailets que es mereixen dos bolets i explicant-ho s'acalora. Per l'octubre, una bandada de monges va fer dinar del Pujol per celebrar que el papa, la fundadora, la mare Gené, honora i va beatificar. Amb grans celebracions, la filla del Godrons també hi va fer el casament. Hi hagué carpes, molts cambrers, bales de palla i molt més per servir a tota la gent. En Cali, que és un sac d'ossos, de la cara uns bonys molt grossos li han tret allà a l'hospital. Sense la protuberància, té tan poc greix que passa ànsia perquè deu ser poc normal. No voldria fer cap planxa si us dic que un bony a la panxa ell encara es va amagant. No té mai ni un pic de gana i, entre mitjana i mitjana, uns porcs negres va criant. En Joan mai no està dins. Quan pot, desbrossa camins o es cuida de menador. I fa uns tomàquets com perles, però entre l'eruga i les merdes li fan uns forats de mort. També m'ha dit en Ramon que hi ha pebrots del Pedrón, d'aquells de gust tan piquet.
Fa la Nuri i companyia, solitaris tot el dia i xerra molt amb la gent. En Celestí amb lucidesa d'un tiró de cervesa ha fet un dels seus invents. A través d'un serpentí moltes gerres pot omplir d'aigua fresca pels clients. D'altres parents faig saber que l'Arnau va fer de ple i us en dono bona nota. La Laura patina i guanya, fent castells també s'apanya. I en Marc crec que té xicota. Ep, mestre, amb tanta xerrera sembleu una perruquera. Per què no ho deixeu aquí? Recordeu que és consuetor dir els mèrits i la virtut que adornen a Sant Lleï. És ben cert, perquè el patró és tingut pel protector en aquesta rodalia. Ha estat sempre venerat perquè mai no ens ha fallat i ens ha sigut bona guia. El cel fa de mitjancer quan les coses no van bé o passem tribulacions. Si ens cal un remei urgent, el bon sant sempre és atent a les nostres oracions. Si el problema és la natura, diligent sempre procura bona pluja pel conreu. Si el problema és nostre cos, Sant Lleï ens dona repòs i el seu favor no té preu. Demanem a Sant Lleï que amb el seu poder diví ens deslliuri dels tirans, que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per tots els humans. Com que tant xerrar mareja, es fa tard i ja fosqueja, el pregó l'acabo aquí. Abans diguem amb eufòria, com ja sabem de memòria, visca sempre Sant Lleï!